Hola, continuem amb la festa de Marandins que es fa al Casino Sant Andreu de la Barca amb Jonathan Mayol, regidor per Podem, que ens explicarà per què de la seva presència aquesta tarda a aquesta festa de Marandins. Bueno, ho vam veure a les xarxes, hi havia companys que estaven molt interessats en venir aquí perquè també treballen amb els col·lectius que han vingut de fora a la ciutat. I la veritat és que participar d'aquestes festes és interessant, sobretot ara on el fenomen de l'interculturalitat i el fenomen del relativisme cultural no estan precisament de moda. I quina és la teva opinió sobre la tasca de dia a dia que fan a aquesta associació? Força bona pel que veig i perquè la gent comenta, però tot es pot millorar. Nosaltres ja sabem que tot el que es pot fer sempre serà poc per tota la immensa tasca que tenim. Quina opinió us mereix el vostre grup municipal o el grup particularment que aquesta associació que porta 3 anys treballant a Sant Andreu de la Barca encara no tingui un local físic on desenvolupar la seva tasca? Bueno, particularment puc comentar que em sembla estrany i a nivell polític sapigueu que estem treballant en aquest moment amb el tema de les entitats i associacions del poble. Es fa un llistat i amb el reglament que es va aprovar al darrer ple i a veure com funciona. Doncs moltes gràcies pel teu temps i que continues disfrutant. Gràcies. Moltes gràcies.